dels personatges que més apareixen citats, dibuixats, o sigui, representats, o citats, o transcrits, és mossèn Cinto Verdaguer. Que a part de tot el que coneixem de la seva obra, com a pensador, com a escriptor, com a poeta, com a dibuixant, va tenir també relacions amb l'espiritisme, el mossèn Cinto Verdaguer. I ell es connecta en moltes ocasions. O sigui, la signatura Jacint Verdaguer apareix en moltes de les seves llibretes. I fins i tot hi ha una llibreta que és com una mena de dietari de les seves comunicacions. Ella comença a l'octubre del 1941 a obrir una llibreta i comença a escriure les comunicacions. Això d'una manera, diguem-ne, espontània ella tenia, ho trasbada al paper. Ell llavors pren nota, com si fos una mica l'informe, informe mèdic, del que li diuen, del que ella rep, del que percep. I hi ha una comunicació que és amb mossèn Cinto Verdaguer. I aquesta és en català. T'imagines que el que sigui...